L'equip de govern mallenc proposa incrementar el pressupost del 2021 gairebé un 5% per arribar als 30 milions d'euros. Un augment per reforçar els serveis a les persones i la incidència en polítiques de reactivació econòmica per fer front a la crisi. Així, les pujades més importants es concentren en programes de cohesió social i serveis directes a les persones, que s'apugen més d'un 11% i que se situen en 3,4 milions d'euros. A la vegada es reforça més d'un 80% el pressupost d'educació com a resultat de la municipalització de les dues llars d'infants, però també amb increments pel que fa al pla educatiu d'entorn de cohesió escolar. L'àrea de desenvolupament econòmic agrupa les regidories d'empresa i ocupació i de comerç i turisme, situarà el seu pressupost en 1,3 milions d'euros, més d'un 7% afegit en relació al 2020. El consistori augmenta fins als 942.000 euros, un 10% més. L'aportació a Valls genera per fer front a la disminució del finançament d'altres administracions als programes de polítiques actives d'ocupació i formació. Doncs bé, aquest 2021 l'Ajuntament fem un pas endavant. Cal que aprofitem tots els recursos possibles per fer més forta la ciutat, per ampliar els nostres serveis de benestar i atendre aquelles famílies més vulnerables, i també, com no, fomentar la formació ocupacional i la creació de llocs de treball. Per això, en definitiva, el que ens ajudarà és a sortir primer i a sortir més forts d'aquesta crisi que estem patint. També creix el capítol d'inversions, un 15%. Es preveu invertir enguany 3 milions i mig d'euros, que inclouen la primera fase de modernització de l'enllumenat del polígon industrial o la reforma de voreres i xarxa d'aigua del passeig de l'estació. També s'ha previst gairebé mig milió d'euros d'inversió en obres de millora de les escoles a l'Adi Homs i Baltasar Segur, però on s'injectarà més inversió és el centre històric, amb projectes com el de recuperació de la muralla medieval de Sant Antoni o l'adequació del que seran les noves oficines dels serveis municipals de joventut. A més, s'incrementen 200.000 euros als 2 milions i mig d'inversió ja previstos per iniciar la rehabilitació de l'edifici històric de Catxapes per la llar del jubilat. És un dels projectes que ja s'arrosseguen d'anteriors mandats, com l'adquisició de Capadró o l'ampliació del Museu de Valls.